un regal. O sigui, realment ha sigut un gran regal que m'ha donat la vida. És la millor experiència professional que he tingut. Ja són 5 anys, òbviament dins de 5 anys passen coses bones, passen coses dolentes, però ahir ho parlava en una altra entrevista que per mi ha sigut un regal i un creixement personal molt, molt gran. Un procés col·lectiu, apassionant, a vegades molt estressant i sobretot molt gratificant. És gratificant. És gratificant perquè quan veus que hi ha en un paper escrit una obra, un musical, que han d'interpretar una sèrie d'actors i és això, és el que teòricament tu has escrit en un paper i veus la culminació en un teatre, és gratificant. Everything has to be explored. Has d'intentar descobrir moltes coses i si realment et fa sentir bé, deixa-ho córrer. You'll never know. I think that's the most important thing for an actor. Jo crec que el més important per ser actor és ser curiós i provar sempre coses. Ser responsable del vestuario de un espectáculo de artes escénicas para mí es el mayor regalo que he podido tener en esta vida. Es duro, difícil, pero muy gratificante. Jo estudiava arquitectura i treballava d'arquitecte. Jo no tenia el coneixement de que hi ha una carrera per fer això, per fer el que a mi m'agrada, no? Que és dissenyar espais o vestuaris o carrosses. I vaig començar escenografia i quan estava dins deia esto sí, perquè al final és fer alguna cosa que t'agrada realment. Ser membre tècnic d'un espectacle musical és per mi haver pogut dedicar-me una mica a el que és la meva passió, perquè jo des de petita he estudiat música i m'agrada molt el teatre musical i he trobat com el meu lloc dins d'aquest sector. És un camí difícil, o sigui que hi haurà com molts alts i baixos, però que si de veritat aquest és el camí i somies que et vols dedicar a això, tothom pot i tothom pot ser feliç. Jo crec que m'ha ajudat a créixer molt, en tots els sentits, i ha sigut superdivertit, m'ho he passat molt bé i ha superat les meves expectatives sobre el que m'imaginava de fer un musical. Aquestes són algunes de les opinions dels professionals que es dediquen a les arts escèniques musicals. I què hi ha darrere d'un espectacle musical? Doncs en breu coneixerem els detalls. Benvinguts a Quan s'aixeca el teló. Comencem a Londres, epicentre dels musicals al vell continent. Aquí es concentra la major cartellera de produccions per a tots els gustos i públics. El West End aglutina el gruix de teatres i fins i tot algun anuncia que ofereix el millor espectacle de tots els temps. Els musicals a la ciutat del Tàmesi són un gran reclam cultural i turístic. El Web Today Tix, referent a la venda d'entrades a espectacles musicals, comercialitza, ara per Nadal, més de 50 funcions diferents. Aquesta dada demostra l'alta demanda dels usuaris. Un musical és una tasca laboriosa i és que al final l'espectador ha consumit tot el treball que s'ha estat realitzant durant molts mesos i al final acaba tenint uns resultats impecables. Persones, recursos i temps. Tot això és fonamental per poder arribar a l'objectiu, que en el cas del teatre musical és estrenar l'espectacle el dia que toca i després que cada dia aquell espectacle reprodueixi de la millor manera possible i amb la màxima qualitat pels espectadors. Persones, recursos, temps. El productor, productora, està marcant el ritme d'aquestes 3 coses i el control d'aquestes 3 coses. Si el productor es considera com el director de l'orquestra, no menys important són les altres figures que l'acompanyen. Perquè nosaltres és qui donem la part estètica del muntatge, no? Definim una època, si és més conceptual, abstracta, o és més realista, més figurativa, i clar, tot això fa que una vegada tots entren allà, és com una base bastant sòlida de, tots ens fiquem en el teu món que has dissenyat, evidentment a partir de reunions amb direcció, dramatúrgia, però qui fica la part tangible a l'espectacle en aquest sentit som els escenògrafs, figurinistes també, y després els iluminadors. Tienes que buscar, ¿no?, la parte psicológica del personaje, porque al final no nos damos cuenta, pero nos vestimos por cómo pensamos.
y no nos damos cuenta y decimos, va, nos vestimos como todo el mundo, pero esta camiseta que tú llevas, se la pone otra persona, queda totalmente diferente en él, porque se lo va a poner con otro pantalón, porque lo va a llevar de otra manera. Entonces siempre pensamos que vamos uniformados, pero no vamos uniformados, es lo que nosotros queremos transmitir al mundo. El procés de creació s'assembla al d'un disc en molts aspectes, requereix molta preparació, el que passa és que un musical potser és bastant més gran perquè requereix un treball d'equip a molts nivells. Nosaltres fèiem amb el guió, les cançons, amb Marc Artigau, però llavors hi havia tota una sèrie de coses que funcionaven en paral·lel, que era la producció, no? Que s'encarregava de que allò tingués un vestuari, tingués un lloc on representar-se, tingués una il·luminació, tingués una sonorització, vull dir, hi havia moltes coses que nosaltres, per sort, doncs, podíem obviar durant un temps per centrar-nos només en el guió i en les cançons. Un musical és una combinació de 3 disciplines diferents, el ball, el cant i la interpretació, i és que és una explosió de talents que té una durada aproximada de 3 hores. Tots els actors i les actrius juguen a un nivell altíssim, tot i les dificultats que es poden presentar. Cascar i jo ens hem entès molt bé. O sigui, realment ha sigut una simbiosi molt guai i a més he tingut molta ajuda per part en aquest cas del meu director. És un excel·lent director i realment el personatge ha anat evolucionant amb mi. El repte, potser el més complicat, és la calor que puc passar, perquè en l'espectacle del Rei León hi ha gent que va gairebé nua i gent que va molt tapada. En el meu cas porto 5 o 6 capes de roba a sobre i clar, per tema de calefacció o aire condicionat és complicat. En general jo passo molta calor i a més el meu traje pesa 15 quilos. Vaig tenir una sensació de no m'ho puc creure, no m'ho puc creure i m'ho he merescut. Jo estava com molt bé allà i a sobre hi havia músics allà i cada funció era diferent. I això era lo xulo perquè si fessis cada funció igual diries... El musical era molt feliç, no? Molt energètic. I després arribava jo emotivament i ja estava com... La gent li va agradar molt aquest retoc, era com la cirereta del pastís, que em deien. Estem molt acostumats i potser per una altra persona que no ho ha fet mai li seria molt difícil, com per mi, jo què sé, hi ha un perruquer, el que sigui, que jo ho veig i dic que em seria molt complicat, però al final és el nostre dia a dia i ens és fàcil, però a vegades se'ns demanen coses bastant complicades y creo que tenim molt de mèrit de fer-ho molt ràpid. Luego, aparte, en el teatro, en general, es todos los días hacer la misma función, exactamente lo mismo, todos los días. O de martes a domingo, que normalmente es cuando son las funciones. Cuando llevas pocas funciones, bueno, no pasa nada, pero cuando llevas ya 300, 400, incluso en Chicago llegamos a hacer 3.000, pues son 3.000 días haciendo lo mismo. Entonces llega que mentalmente, psicològicamente, és molt dur. Vam treballar realment colze a colze, perquè no podia ser d'una altra manera. Per començar, des de textos que es van acabar convertint en cançons, és a dir, idees que havien de ser escenes, que finalment necessitàvem ritme, que avancessin ràpid, i llavors les vam acabar convertint en cançons, i fins i tot a l'inrevés, de primeres idees de moments de la psicologia dels personatges que eren com cançons introspectives que al final s'allargava massa l'espectacle i es van convertir en escenes. Espanya també és un pol d'atracció en la creació i producció d'espectacles musicals. Madrid ha sabut captar els principals títols al West End i Broadway. A tall d'exemple, el Rei León porta ja 14 temporades en actiu a la cartellera. En el Rei León es fan entre 8 i 9 funcions a la setmana. No ens obliguen a fer les 9, la 9a funció, tot i que podríem fer-la, ens podrien obligar perquè és legal. Aquesta 9a funció, cadascú una de la setmana els hi deixen descansar o rotar, que els hi diuen. Llavors, màxim, fem 8. T'has de cuidar moltíssim mental i físicament per dedicar-te a això. O sigui, això que ho tinguis molt clar. Que si algun dia t'hi vols dedicar,
és molt sacrifici personal y molt sacrifici a nivel de salud. Bueno, actualmente somos pues, la tercera ciudad del mundo con más musicales en cárcel. Eso es una pasada. O sea, es una pasada. Cuando yo empecé no había tanto musical, ahora sí que hay. Eso sí reconozco que está de moda. Digamos que en España venimos, antes de que llegaran todos estos musicales, o este cine musical, venimos de la revista española de toda la vida y eso ya gustaba, o sea, que yo creo que es un género que en realidad gusta. Aquest èxit també és fruit d'una estratègia acurada de promoció i, sobretot, de difusió a les xarxes socials. El teu esforç, no?, de l'inici d'un espectacle no té la repercussió que necessites si no té la comunicació adequada i la promoció d'un esdeveniment. Hi ha molta oferta i cada vegada hi ha més teatre musical, hi ha més cinema, hi ha més concerts, hi ha més festivals i, per tant, doncs, donar una certa importància a la promoció, que és fonamental, és un dels punts principals de la creació d'un pressupost d'un espectacle. Hi ha molta gent que això se n'oblida i posa un cartell i que la gent passi per davant i que digui, a veure què passa aquí, no? Tot això ha canviat molt, les xarxes socials ara ens faciliten molt la comunicació. Barcelona tampoc no es queda enrere, som al Teatre Victòria de Barcelona i ara mateix s'està duent a terme una de les obres més esperades de la temporada, que és Maricel, que pràcticament ha esgotat totes les funcions des d'ara fins a finals de març. El teatre català també passa per un bon estat de salut. Companyies com De Goll de Gom i la productora Nostromo Life, que s'envolten de grans professionals, estan fent una clara aposta per aquest model de negoci. Un musical adaptat requereix un procés diferent. Vas a veure teatre musical a Londres, a Nova York, veus molts espectacles, veus quins títols creus que podrien funcionar i quins no, tens coneixements, tens estudis de mercat, fas estudis de focus group i a partir d'aquí dius, agafem els drets d'un musical, pagues uns drets, fas una adaptació, busques un equip artístic, en el meu cas pràcticament sempre treballant amb l'Àngel Llàcer i en Manu Guix i per tant un equip artístic de casa, no? De confiança, i a partir d'aquí elabores doncs, tot un procés de producció que va des de l'adaptació del text o l'adaptació musical, els arranjaments, fins al càsting, la decisió de l'equip artístic, la decisió de l'escenografia, del vestuari, de la il·luminació, els assajos, l'estrena i l'èxit. Doncs hi havia molts elements, sobretot d'utilleria, que havien de sortir i no podien ser normals. I ara estem en un món on les plantes són blaves perquè no hi ha aigua i, clar, és imaginar-te alguna cosa que no existeix. No? Que és el que es fa en ciència-ficció. Era una ciència-ficció en aquest sentit, on un contracte no és un paper. I com fem aquest contracte futurista? Les plantes no estan plantades en testos, estan en bosses que l'hem envasades al vacío, que hi ha un líquid blau que els injectes perquè creixin. O sigui, clar, entres en un món que l'estàs generant tu. I a nivell estètic tot allò havia de funcionar. Més enllà de la rivalitat entre les ciutats, Barcelona pot competir amb Madrid per assolir el liderat en la programació de musicals? No, per una qüestió de quantitat de gent. O sigui, al final, Broadway existeix i el West End existeixen perquè viuen en àrees metropolitanes amb 10, 15 milions de persones. Al final, el volum fa la cosa. O sigui, al final, de 15 milions de persones, més el turisme, acabes generant un sector molt més estable i molt més sòlid que el que pugui passar a Catalunya o a Barcelona. És més, hi ha una altra cosa fonamental, que és la llengua. Aquí tenim el debat, el fem en català, el fem en castellà. O sigui, realment, a Londres no s'ho plantegen, a Londres fan el musical en anglès, ja. Els meus pares, jo em dedico a això, els meus pares no van al teatre. Van al teatre a veure'm, si no, no van. Que la gent s'interessi per la cultura. Sí que crec que a Barcelona hi ha molt teatre de petit format, que està molt guai, a mi m'agrada molt. Soc molt fan del teatre de petit format. Però per el gran format, jo quan vaig començar, va començar a decaure. I realment no ha aixecat el cap. Ara està el Maricel, però Maricel té un nom molt gran. I l'Àngel Llàcer, que està produint amb Nostromo, que s'ha guanyat un forat a dins de tot això, i perquè té un nom important darrere que tothom coneix. Però crec que queda molt per fer. Crec que no sé com s'ha de fer perquè al final que el públic tingui cert interès en anar. Jo crec que potser també té a veure amb l'economia personal, que potser si la gent no té diners
el teatre no és la primera opció. Els musicals es podrien comparar a l'assoliment del gran somni americà, però és tan fàcil com sembla? Un article recent publicat al diari El País destapa la caixa dels trons. La notícia despulla les misèries que, sovint, pateixen els professionals del sector. Segons el mitjà de comunicació, les condicions laborals precàries dels músics i els actors estan a l'ordre del dia. El detonant va ser, a viva veu, en la 7ª edició dels Premis del Teatre Musical que s'han celebrat aquest estiu a Madrid. Y en esta ciudad, en Madrid, que muchos comparan ya con las grandes mecas del teatro musical, Londres y Nueva York, lo que no suelen comparar son las condiciones laborales de los trabajadores. Creo que ningún miembro del elenco de grandes producciones debería cobrar el sueldo mínimo marcado por convenio. Creo que no nos deberían dar de baja cada vez que nos vamos de vacaciones. De hecho, creo que todos merecemos unas vacaciones pagadas, no prorrateadas. Creo que si realmente ponemos el arte por delante, no deberíamos normalizar el firmar 9 funciones a la semana, ni tampoco hacer 2 dobletes seguidos semana tras semana. Creo que deberíamos tener 2 días de descanso. Creo que no nos deberían descontar el día por una disfonía o una lesión producto del show en el que estamos. Al final somos nosotros los que ponemos el cuerpo. Sin nosotros no habría musicales. És que què hem de fer, al final? Si no tens feina, què has de fer? T'has de buscar la feina on sigui. Llavors, ara mateix, malauradament, no hi ha molta feina a Barcelona i la gent que potser ja està establerta aquí, com és en el meu cas, és difícil tornar. És molt difícil, perquè aquí saps que tens feina o que tindràs feina o que és més fàcil tenir feina. Llavors, jo crec que tenim molt bona escola a Catalunya, tenim molts actors aquí a Madrid, molts, i al final doncs vas on podràs treballar del que has estudiat i del que vols. Llavors, tant de bo poguéssim quedar-nos allà. Todos los días trabajas con tu cuerpo y trabajas con tu voz. Entonces tienes que cuidarte la voz constantemente, tienes que dormir. Básico, principal, dormir, porque en el momento que no duermes ya la voz es lo primero que se resiente, aparte también del cuerpo. Luego también la edad, no es lo mismo cuando tienes 20 años que cuando tienes ya 40 años, como tengo yo, que ya pues tienes que dormir más, no puedes trasnochar, no puedes tomar cosas frías, no puedes tomar alcohol. Bueno, en fin, cada vez, y si pasan los años, cada vez te tienes que cuidar más. Entonces hay una parte ahí de cuidado personal que tienes que tener disciplina y es complicado. Vull dir, cada cop hi ha més gent que s'interessa i això és molt guai, però hi ha com molta tendència de la gent que porta molts anys de no, este és mi territori. I a més, siguent una dona, això sí que és una aliada perquè és un sector que de sempre ha sigut per homes i hi ha molta competència. Jo m'he trobat de vegades estar fent un bolo i que el tècnic de l'empresa estigués darrere meu simplement mirant el que estava fent perquè ell no havia de fer res i no m'estava jutjant ni res, però jo m'he sentit jutjada i crec que si no tens aquest punt de confiar en tu mateixa i apostar per el que tu estàs fent, et fas petita i li agafes por. Sobretot el que falta són productors que tinguin coneixements artístics, perquè jo el que sento una mica és que hi ha productors que posen diners que són empresaris però que no tenen ni idea de com funciona això. D'altra banda, segons l'Associació d'Empreses de Teatre de Catalunya, els musicals en català es multiplicaran per 9 l'any vinent i, a més, oferiran unes 294.000 places en català. Unes xifres que obliguen les companyies productores a destinar grans quantitats de diners i de retruc suportar el risc de la inversió. Nosaltres no tenim subvencions, tenim unes ajudes que són aportacions reintegrables, que són una mena de crèdits que ens permeten tenir uns diners per arrencar, però que els hem de tornar a la Generalitat. Nosaltres fem els musicals per guanyar diners. Som una empresa. Vull dir, ens agrada el teatre, volem fer teatre musical, però escollim els musicals que escollim, els fem o no els fem, i ens arrisquem com ens arrisquem perquè és la nostra empresa. Llavors, a nosaltres no ens veus amb un Porsche i un Ferrari. Nosaltres el que fem és, ens ha anat bé, ho guardem, preparem el següent, perquè si no, patacades que hem tingut no les haguéssim pogut sobreviure. Davant d'aquest escenari, què caldria fer per d'una banda mantenir la gran oferta de musicals a Espanya i de l'altra garantir unes condicions laborals dignes dels professionals del sector? Pel que sembla, aquesta és una pregunta tabú i que ningú fins ara s'ha atrevit a respondre en veu alta.